En aquest vídeo podràs veure com descarregar en un fitxer amb les teves referències que has trobat en la base de dades PubMed. Per fer-ho, entrarem a la base de dades i posarem la nostra equació de cerca, en aquest cas Pain Control Mindfulness. I d'aquí trobem una sèrie de resultats. Si volem, ho podem filtrar i fer-ne menys. Per exemple, direm que ens agafi des de l'any 2011 cap endavant i en lloc dels 780 en surten 677. Per descarregar tots aquests fitxers i referències de cop, per poder migrar en el nostre gestor de referències, sigui Mendeley, Zotero o altres, anem a Send i des d'aquí cliquem Citation Manager i seleccionem l'opció de tots els resultats. D'aquesta manera em migrarà els 677 que hi ha. Un cop fet això, faig Create File i se'm descarrega. Veieu, el tenim aquí. PubMed Pain Control Set N amb aquest .NBIB. En el meu cas, jo l'he descarregat a l'escriptori i jo li canviaria el nom, indicant la base de dades i la data en què l'he consultat. D'aquesta manera, llavors ja sabré quina data és i ho podré migrar automàticament.